A Lapònia. Vosaltres voleu anar-se'n a Lapònia a treballar? Jo crec que és una provocació, entre altres coses perquè la reforma laboral, no hi ha més que veure la foto de la COE, ha deixat molt satisfets els empresaris. El que passa és que això són com els especuladors, mai tenen prou. En la nova reforma laboral, en el decret que ja està en funcionament, un empresari li pot dir a un treballador, en el termini de 30 dies te'n vas a no sé on, i si no te'n vas, tens acomiadament procedent en 20 dies per any en el termini màxim de 12 mesos. Clar, aleshores de què estem parlant? El senyor Feito no sol és content en lo de Lapònia, ha afegit, és que el 80% dels espanyols són capaços de deixar un treball per anar-se al barri del costat. En un país en 5,3 milions d'aturats i aturades és una animalada grossíssima dir una cosa aixina. Primer, perquè a més, prestacions per desocupació, en l'any 2011 es varen llevar 30 i pico mil per sancions administratives. I, entre altres coses, perquè això a més està regulat, el que diu tres vegades no. En altres països, a més, en el sentit del que tu dius, està incentivada la mobilitat. O sigui, si jo aplegui a un lloc i dic, mira, és que l'empresa de Sagunt no, se té que anar vostè a Astúries, però ahí té vostè facilitat, l'escola pels seus fills, el lloguer de la casa, cobert tota una sèrie de despeses... Se donen en algunes empreses, no? Així no, així no s'està donant en cap lloc. Fins i tot aquests joves que s'estan anant a l'estranger, jo llegia fa 3 o 4 dies un article magnífic al voltant dels nous pobres, per exemple, a Noruega. A Bergen, per exemple, hi ha un alberg que es diu Robin Hood, on quasi tots és pobres, que no tenen ni per a menjar ni per a cobrir-se del fred i tal, que estan allí són espanyols, que s'han cregut lo d'espanyoles viajeros, això d'espanyoles por el mundo i callejeros viajeros, i s'han anat a Noruega pensant que allí, i dient que sols el 5% de la gent que se'n va fora i que té qualificació, té un treball decent.